Hola, benvinguts a tots i a totes a l'Instagram de la Unitat Docent de Família Salut Sant Joan. Avui ens trobem amb un dels dos centres, a l'Hospital Lleuger de Cambrils. Cambrils és un municipi que pertany a l'àrea de salut del Baix Camp, ubicat al centre de la Costa Daurada, vora el mar, i compta amb aproximadament 36.000 habitants. L'àrea bàsica es divideix en dues parts. Primer tenim totes les consultes d'atenció primària, que també trobem metges de família, infermeria, fisioteràpia, psicologia, entre d'altres, i després també tenim la part del CUAP, de l'atenció continuada, que és on fem les guàrdies durant tota la residència. Durant els 4 anys, els MIRS tenen un programa formatiu ben estructurat, amb una sèrie de cursos obligatoris per adquirir competències imprescindibles pel metge de família. També assisteixen a sessions clíniques d'actualització impartides tant pels metges de família del centre com per altres especialistes i altres agents dels equips de salut. Si bé, qui millor et guiarà durant tot aquest procés serà el teu tutor, amb el qui passaràs consulta, amb diferents graus d'autonomia a mesura que adquireixes les capacitats, fins l'últim any, on seràs tu sol capaç de passar la consulta. Bueno, i fins aquí està tot. Jo crec que per un primer contacte està bé. Si teniu algun altre dubte i voleu saber més sobre la nostra unitat docent, no dubteu en enviar-nos un missatge privat o contactar amb aquest compte. Fins aviat!